veritat és que moltes, moltes diferències, no? Però el més important és que amb les dues m'ho passo molt i molt bé i la qüestió és adrenalina, no? Competir i començar l'any d'aquesta manera. Que primera vegada sobre quatre rodes, havia provat algun kart alguna vegada, però un cotxe bobinó no havia provat mai. La veritat és que molt divertit i et dic que nosaltres necessitem adrenalina, aquests nervis, no? De carreres i ens va bé per començar l'any. Les similituds és que sobre el gel has de buscar la tracció i a la vegada també has de ser precís, i a l'asfalt doncs has de ser molt precís també.